autònomes, fins i tot algunes nacionalitats històriques que hi ha en l'estat espanyol, doncs en lloc de sentir-nos orgullosos de que puguem gestionar aquest tipus de qüestions, dona la sensació de que continuem pensant que això és una cosa, no ho sé, allò és una mica desagradable. No, miri, governar vol dir les coses bones i les dolentes, i vol dir segurament més aviat aquestes dolentes, perquè dolentes entre cometes, que jo no les considero dolentes. Entre altres coses, a un govern se'l valora més pels problemes que resol, per donar suport a les persones quan estan passant per un mal moment o per una situació difícil, quan es deté a una xarxa que està extorsionant a la gent. És a dir, se'l valora més per aquest tipus de qüestions que no pas per algunes polítiques en l'àmbit cultural o en l'àmbit educatiu, que no desmereixo, que són imprescindibles totes elles, però jo vull reivindicar la justícia interior com una de les bases de l'estat de dret i que ens apropa a ser més nació-estat. Consellera, Catalunya és segura? No hi ha cap país del món en el qual li puguin assegurar que no li passarà res i que no tindrà un ensurt aquesta nit, però jo explico moltes vegades que nosaltres gaudim d'unes ciutats que si a les 2 de la matinada hem acabat de sopar amb uns amics i anem a peu a casa, no hi anem amb por. Això hi ha molts pocs països i molt poques ciutats mitjanes i grans que ho tinguin, sap, en el món, i nosaltres ho tenim. Per tant, anem a respectar-ho i anem a millorar-ho i a conservar-ho. I vostè sent segura vivint a Catalunya? I tant. Jo no visc en una ciutat del cinturó, tothom ho sap. He anat a qualsevol hora del dia, a qualsevol lloc, i a qualsevol hora de la nit, a qualsevol lloc, i no he tingut aquest sentiment de por que es té en altres ciutats. Consellera, tornant al tema de justícia interior, què prefereix? Quina conselleria prefereix de les dues que ha estat? Justícia o Interior? Però si no es tracta de preferir o no preferir, es tracta de fer les coses ben fetes quan et donen una responsabilitat. És a dir, qui reparteix les responsabilitats és el president de la Generalitat. En un moment determinat el president Maragall em va donar l'Interior i vaig intentar fer-ho el millor possible. Més endavant, en un altre mandat, el president Montilla em va donar la de Justícia i he intentat fer-ho el millor possible. Li asseguro que en tots dos llocs he après moltes coses i he donat el millor de mi perquè aquestes conselleries funcionin i funcionin bé, i els resultats els han de valorar els ciutadans, però crec que es nota, i quan es nota vol dir que has estat útil en la responsabilitat que t'han atorgat, i això és el que més em satisfà, el que més em compensa de les hores i hores que hi dedico. I anant ja més al tema electoral, en el cas que el PSC necessités fer pactes per entrar al govern, amb quins partits podrien o no pactar? És a dir, amb Esquerra pactarien, per exemple? Sap què passa? Que just les setmanes i els dies abans de les eleccions, sobretot les eleccions d'un país que no té segona volta, sap? Només té una volta, una possibilitat, i que escull diputats que després en posterioritat escolliran el president o la presidenta. Doncs el nostre objectiu ha de ser sempre ser la força més votada, ser el partit guanyador. I deixar el tema de la política de pactes, en tot cas, en funció del que digui l'escrutini del dia 28. Però si en aquests moments jo els digués les meves preferències, seria tant com dir-los no volem acceptar que tenim oportunitats de guanyar, i jo crec que no s'han d'abandonar mai. És a dir, sap que aquest cap de setmana hem tingut una conferència nacional i que un dels missatges més importants és aquest de no podem donar per perduda una batalla que encara no hem lliurat. Per tant, com que encara no s'ha produït ni la campanya ni les eleccions, jo crec que hem d'intentar fer tot el possible per agrupar un vot del progrés, de mentalitat oberta, de que considera que els serveis públics de qualitat són el gran patrimoni d'una societat composada per una majoria de ciutadans que tenen molt poc patrimoni. Per tant, anem a veure si encara som capaços
d'agrupar aquest vot del progrés i podem guanyar les eleccions. Per això no parlem de pactes. Però tot i entenent que l'objectiu és la majoria absoluta, segur que ja han començat No, a cal fer... que sigui absoluta, Bueno, pot ser però la majoria. ja m'entén, aconseguir una majoria que els permeti governar sols. Tot i així, ja deuen estar fent càlculs i algun partit ja sabran que... Vull dir, amb algun partit ja diran, amb aquest segur que no hi pactem. En podria dir algun? Amb el Partit Popular segur que no hi pactem. I amb Ciutadans? Amb Ciutadans, Partit per la Ciutadania, tampoc. Ho dic perquè de Ciutadans n'hi ha dos, sap? Exacte, sí. Sí. Ja hi ha Ciutadans pel Canvi, que hi hem tingut coalició electoral, Sí, i hi ha Ciutadans, Partit per la Ciutadania, que són persones d'una concepció de Catalunya que no compartim gens en absolut. I Convergència i Unió? Però ja tornem a estar amb el tema dels pactes. Vostès m'han preguntat amb quin dels dos no pactaríem mai. Jo dic, doncs amb aquests dos no pactaríem mai. D'acord. Sí. I el tema... Aquí és barrejar una mica de justícia i les eleccions. El tema que ha sortit ara de Joan Laporta, que sembla que el portaran als tribunals pel tema de la junta anterior del Barça, creu vostè que l'afectarà en tot el que seria la cursa electoral? En realitat, el senyor Joan Laporta creia que amb la seva popularitat al capdavant d'un Barça que guanyava copes i que els guanyaven, està clar, els jugadors i l'entrenador, probablement, perquè muntava estratègies pels jugadors que els van ajudar a guanyar, doncs ja tenia Catalunya a la seva butxaca, en el sentit de que ja havia guanyat les eleccions. I estava molt convençut de que sortiria i diria em presento a les eleccions i seria president de la Generalitat. Fins i tot abans de que passés això que ha passat aquest darrer cap de setmana, les seves expectatives de vot i les seves expectatives de treure diputats eren molt baixes, perquè guanyar-se la confiança d'un poble i demostrar que ets un partit sòlid i que presentes unes persones sòlides i que aquestes treballaran en benefici del teu país no és gens fàcil. I això ja havia passat abans del que han decidit la Junta de Compromissaris d'aquest cap de setmana. En tot cas, suposaria algun problema si aconseguís algun escó i després resultés, no sé si d'imputat o culpable? Bueno, la norma jurídica del país ja té previst que en el cas de que sigui una persona aforada, és a dir, que tingui un càrrec públic, en aquest cas el de diputat, hauria de ser la sala del Tribunal Superior de Justícia que el jutgés i no l'Audiència Provincial o un jutjat de caràcter penal del partit judicial que correspongui. És a dir, que els aforats hi ha d'haver-hi l'autorització del Parlament per ser jutjats, que aquesta s'ha concedit sempre, i són jutjats pel Tribunal Superior de Justícia, però en tot cas el delicte que se'ls hi pugui imputar, si està demostrat, se'ls aplica la mateixa pena que es determina en el Codi Penal per tothom. D'acord, doncs moltes gràcies, consellera Tura, per acompanyar-nos aquesta nit aquí al Saler i li desitgem molta sort per les eleccions i el govern, si és que hi entra. Moltíssimes gràcies. Ja, adéu-siau. Adéu, bona nit. Bona nit.